Hola, amigues i amics. Avui volia contar-vos una xicoteta història. Vaig anar per la séquia a l'Aljub de la Sénia, on estava l'auasil que feia de torsimany i de saurí. Era un poc mesquí. Li vaig preguntar si havia sentit el tabal dins de la masmorra on estava l'assassí fill de l'almirall. Mentrestant, des de la tàpia de l'Alcàsser, l'alcalde alfarrassava els camps d'arròs de la Marjal pròxima a l'Albufera. La xifra que va donar tenia molts zeros. No deixava res a l'atzar ni feia res debades. La dacsa, el tramús i el cotó estaven emmagatzemats en la drassana, les rajoles al costat de l'escabetx, les taronges i l'alcohol eren dels almogàvers comandats per un alferes mamarratxo. Mireu, del centenar de paraules que he utilitzat avui, una trentena són d'origen àrab, són el que diem arabismes del valencià, que en tenim una bona garbera. Moltes gràcies. Adeu.